Bona tarda, Christian Bourquin, president del Consell General. Voldria tot primer, abans de respondre a les preguntes, retre homenatge a l'associació Arrels i donar-los les gràcies pel paper essencial que va tenir i que té encara avui en el món associatiu català. Gràcies per la plaça preponderant que ocupeu en l'ensenyament del català, per la qualitat d'aquest ensenyament i pel conjunt de les accions que porteu a terme en el marc escolar i preescolar. Cada una de les accions arrela un poc més profundament aquest ensenyament en la cultura catalana dinàmica compartida cada dia. Felicitats també per les emissions sempre d'una gran qualitat. Felicitats a tot l'equip de benevols que fa tot això possible. L'expressió de catalanitat que porteu és rica i plural. Viva tot senzillament. Felicitats encara i gràcies. Christian Bourquin, la vostra llengua normal i corrent és el francès i voldríem saber com heu viscut la necessitat d'expressar-vos en català als micros de Radio Arrels. Sí, la meva llengua habitual és el francès, però sempre he sentit a parlar català al meu entorn, infant, adolescent i després adult. És també la meva llengua i l'estime molt. La trobo molt musical i fins i tot, si la parlis pas correctament, l'entenc. Me sembla que com president del Consell General, adreçar-me a través de la vostra antena a aquells i aquells que parlen català és un fet important, ja que aquesta llengua forma part integrant de la nostra cultura, el nostre patrimoni. La nostra identitat s'expressa també així i li dona part de la vivacitat. També voldríem saber si heu tingut ressons o bé reaccions d'auditors que us han escoltat. Sí, he tingut ressons i són bons. El que vull dir és que la gent sembla apreciar l'esforç que faig per parlar la llengua que s'estima i que utilitzen, a vegades cada dia. És una realitat i no vol pas ser dels que la contornen. I a nivell personal penseu seguir en la pràctica de la llengua? M'agradaria si tingués més temps, car cal temps per perfeccionar i practicar una llengua, sigui la que sigui. Però regularment dono entrevista a la vostra ràdio i, mira, me permet mantenir, si no és progressar. Per acabar, quina visió teniu del futur de la nostra llengua i també de la nostra cultura a Catalunya Nord? Us diré que vaig desenvolupar a la Universitat Catalana d'Estiu. És l'home de convicció que us recorda que som a França cap de 6 milions de persones, un 10% de la població, que parlem llengües dites minoritàries. Amb nosaltres, catalans, associem bretons, bascos, alsacians, flamencs, corsa, per unificar les llengües minoritàries en la República i no de la República. Aquestes llengües minoritàries nacionals són sobretot transfrontereres, a través oceans, muntanyes i rius, i uneixen més segurament els estats d'Europa que el que poden permetre les institucions. És hora que, el 2007, el nou Parlament reconeixi per la llei les llengües minoritàries en la República Francesa. Crec que això respon a la vostra pregunta, no? Bé, moltes gràcies, Christian Bourquin, president del Consell General.